És veritat que hi ha molts de peatges que s'han de pagar, però és l'hora de dir les coses clares i anar de cara a fer bugada. Una bugada progressiva, però bé, al cap i a la fi, una bugada, no? En tots els àmbits de la nostra societat. Per exemple, una cosa que com a educador em fa molta pena. Més del 30% de la nostra població escolar de secundària fracassa escolarment. Això és perquè les coses no s'estan endegant com s'han d'endegar. És també provat que hi ha hagut un gran fracàs en el sistema industrial, empresarial. Hi ha moltes prebendes que s'han de pagar. Per tant, molta gent es pregunta, quin serà el programa electoral de reagrupament? La independència o posaran un programa electoral en el qual es parli també d'economia, sanitat, educació? El programa electoral, saben vostès, que el poden despenjar de la web de reagrupament. El nostre programa electoral el varen confeccionar i això és treballar amb equip, això és treballar amb la gent, això és treballar amb el poble. El van treballar més de 600 persones voluntàriament i per tant ateny a tots aquests àmbits dels quals parlava vostè, no? Per tant, és un programa electoral que toca de peus a terra i de pe a pa està treballant i aprofundint cadascun dels àmbits per dir què s'ha de fer i per on s'ha d'anar, en l'àmbit educatiu, en l'àmbit sanitari, en l'àmbit econòmic, etc etc. Reagrupament bàsicament va sorgir amb dues columnes que creiem que són realment essencials, però una és l'independència. Si no som independents, aquests 22.000 milions d'euros als quals vostè al·ludia, evidentment no els podem fer mai nostres i els necessitem, evidentment, per tirar el país endavant. No podem regalar més del 10% del PIB i, per altra banda, no podem ser un país independent amb els mateixos mals hàbits que ara estem portant a terme. Una de les coses que s'ha de fer, d'una manera gradual, però s'ha de fer, és millorar la llei de la funció pública. Una de les grans coses que s'ha de fer, no? S'ha de millorar la justícia, s'ha de millorar, com he dit, l'educació, s'ha de preparar bé els nostres joves i, sobretot, a través de la cultura de l'esforç. Senyor Mora, entrem en la recta final de l'entrevista perquè el temps ens ha passat bastant ràpid. Eleccions, mes de novembre del 2010. Posem que vostès treuen 10 diputats i són els que necessita Artur Mas per ser president de la Generalitat de Catalunya. És l'hora que la persona que vota sàpiga més o menys aquell vot cap on pot anar encaminat? Reagrupament, amb qui pactarà o no pactarà i es quedarà a l'oposició? O si el senyor Mas diu soc independentista, com va dir aquí, on seu vostè ara i no Mònica Terribas a TV3, li donarien suport? Ho decidiran els reagrupats. Nosaltres som un partit assembleari. Ho decidiran els reagrupats. Vostès només pactarien amb algú que tirés endavant la independència i prou. Home, el senyor Joan Carretero ho va dir claríssimament. El senyor Joan Carretero va deixar, i en aquest sentit ha obert totes les cartes d'una manera molt transparent, i va dir, evidentment, que recolzaria abans en el senyor Mas que no pas en el senyor Montilla. Ho va dir, ho va explicitar. El que passa que nosaltres som un partit transversal i assembleari i, evidentment, hem de treballar d'aquesta manera. Per tant, decidir amb qui ens casaríem, decidir amb qui col·laboraríem, doncs, evidentment, ho hauran de decidir tots els reagrupats, clar, evidentment. Anem al nom propi de reagrupament. Joan Laporta és reagrupat ja? En principi encara no, i dic en principi perquè jo ho desconec, i per tant per això ho dic, encara no, i ell serà el que decidirà. Per nosaltres seria un plus molt important. De vots? De vots i també d'integració. És a dir, no oblidi vostè que a través de l'esport i, sobretot, a través d'una institució tan prestigiosa mundialment com el Barça, doncs s'ha integrat moltíssima gent. Gent que té com a llengua habitual el castellà o d'altres. Per tant, tenir amb nosaltres el senyor Laporta és motiu de facilitar, és motiu d'esperonar una gran integració en aquest projecte que es diu independència, en aquest projecte que es diu Catalunya Lliure, en aquest gran projecte de buscar la nostra Catalunya a través de la qual doncs, puguem ser nosaltres mateixos i sobretot els nostres fills i els nostres nets. El que passa que en una època en la qual hi ha desafecció política i demanem uns polítics que siguin més rigorosos, més seriosos en la seva tasca diària, què ens assegura que Joan Laporta, per haver estat 8 anys al Barça i haver guanyat 2 Copes d'Europa, ara ja només 2, podia ser el que en guanyés la tercera, però l'Inter ens
ens ho va treure. Què ens assegura? El posem com a número 1 per Barcelona com a candidat a la presidència de la Generalitat perquè ha guanyat 2 Copes d'Europa? No, és a dir... O perquè dona molts vots a reagrupament segons les enquestes internes? Jo l'he dit bàsicament per 2 motius. A veure, el primer i principal de tots és que és ciutadà. És a dir, no podem excloure a cap ciutadà. Es digui Laporta, es digui Pérez, es digui Jiménez. És igual. És a dir, reagrupament, ni cap partit polític, penso jo, el que no pot fer és excloure a ningú. Per tant, per la mera condició de ser ciutadà, evidentment ja té el dret de formar part de reagrupament. Però anar número 1 per la llista de Barcelona és diferent que ser reagrupat. Bé, això ja ho decidiran els reagrupats, és a dir, evidentment això no està gens clar. Veurem a veure com es belluga tota l'operació. Serà una operació assembleària. Es va agafar el compromís de que al juny hi hauria una nova assemblea i, per tant, aleshores en allà veurem les coses molt més clares, no? Però penso que hi ha 2 factors que són molt importants, i que, evidentment, és innegable. El senyor Laporta és un català de pedra picada. Es necessita estar molt convençut per dir que ets independentista sent president del Barça. Es necessita molts de nassos, molta personalitat, molta decisió, i per tant ell l'ha demostrat, i a més amb una naturalitat impressionant. I la segona és un factor molt important, com li deia jo a vostè abans, d'integració. És indiscutible que a través del Barça s'integra moltíssima gent a Catalunya i en aquest gran projecte d'independentisme, no? Per tant, jo penso que és un valor a sumar i molt. Tant de bo que sigui així, jo ho desitjaria. Anem a les enquestes internes. Em podria dir quina xifra els hi donen les últimes que han pogut fer? Perquè les altres no han sortit a cap. Bé, vostè sap que reagrupament amb el seu plantejament fa por. I per tant, bé, en certa manera estem enormement vetats, estem molt vetats pels mitjans de comunicació, tenim uns mitjans doncs, que només es basen en la butxaca dels reagrupats, no tenim doncs, aquesta projecció mediàtica que tenen altres grups consolidats al Parlament i per tant és molt difícil que es donin enquestes objectives, no? La majoria d'enquestes que s'han donat doncs, de reagrupament han estat enquestes totalment intencionades, no? Per tant, nosaltres confiem sincerament, i ho diem doncs, des de la humilitat i des de la senzillesa, que podem fer un gran servei a Catalunya i que realment estem per això aquí, per treballar per Catalunya. No estem aquí per omplir les nostres butxaques ni per obtenir privilegis. Paraula completament prohibida dins de les nostres files. I les seves xifres canvien molt amb el senyor Laporta? Bé, les xifres ara mateix són aleatòries, hem de veure com funciona la propaganda, hem de veure com funciona la campanya, hem de veure com tensionem la corda. Però estaríem a 10-12 diputats? Tant de bo, tant de bo. A veure si podem aspirar més. A més, si podem gaudir de la confiança del poble català, de les catalanes i dels catalans, no tenim per què renunciar a aspirar a més. El senyor Laporta sempre ho ha dit, juntament amb el senyor Carretero, que seria bo que obtinguéssim el major nombre de parlamentaris. Per què? Perquè així podem servir més al país i podem fer més pedagogia i podem explicar-ho més, aquest codi deontològic, aquest jurament hipocràtic que volem fer, aquesta transversalitat a la qual volem convidar a les CUPs, als representants de plataformes independentistes. És a dir, no ens volem quedar als seients per nosaltres, sinó que volem, des d'aquesta generositat i des d'aquesta unitat, convidar elements que han demostrat que pel país són capaços de donar-ho gairebé tot, no? Senyor Carles Mora, em sap greu però hem d'acabar. L'última pregunta, i la fem a tothom igual, segui qui en aquest sofà, i pot ser no relacionada amb el tema que hem tocat avui, que òbviament és independència i política. I és quina portada li agradaria veure al diari de demà? Li poso fàcil, em sembla. Home, sí, clar. Catalunya comença la seva gran passa a una Europa que l'espera amb els braços oberts. Senyor Mora, espero veure'l un altre dia aquí per poder parlar més tranquil·lament i una miqueta més d'estona sobre aquest nou projecte que és reagrupament i que es presentarà a les eleccions de cara al mes de novembre al Parlament. Moltíssimes gràcies a vosaltres i aprofito la vinentesa que em doneu i us l'agraeixo per agrair a tot aquest voluntariat que s'ha lliurat amb generositat a les consultes populars. Moltes gràcies a tots. Gràcies i fins una altra, que vagi bé. Merci.
Nosaltres tanquem l'altra cara d'aquesta setmana aquí al Sofà Taronja amb el que va ser alcalde aquell 13 de setembre a Arenys de Munt, el primer referèndum que es va